Bé, en el cas del Camp de la Carxofa, en l'anterior legislatura, que vaig ser regidor també de Cultura, iniciarem converses amb la resta de pobles de l'Horta Sud i també amb la ciutat de València, perquè segur que al barri del Carme també es fa el Camp de la Carxofa, però especialment liderat per Alaquàs, que segur que n'hi ha moltíssima tradició. I vam tindre ja una primera reunió i la contestació que es van donar és que per a declarar bé d'interès cultural volíem que tots els pobles ho demanaren conjuntament. Catarroja ja ha fet uns passos molt importants, que és que en l'anterior legislatura vàrem editar el motet del Camp de la Carxofa i vàrem llançar un concurs per a l'elecció de l'Àngel. Tot això amb l'objectiu d'intentar documentar els atractius diferents que té la carxofa de Catarroja respecte a la carxofa de Silla, la carxofa d'Aldaia, d'Alaquàs o la del barri del Carme, o Picassent, que també l'ha recuperat recentment. Per tant, estem en marxa, crec que anem pel bon camí, hem d'anar tots els pobles conjuntament i presentar cada poble de manera individual les seues característiques en un informe que jo sé que demana la regidoria de Cultura que continuï i acabi impulsant-lo, perquè crec que és molt important per a la nostra ciutat, perquè tenim un verdader patrimoni cultural i a més un motet en valencià molt atractiu per a difondre-lo.